I ara passem a les propostes de candidats. Faré molt ràpidament un ordre en el qual marcaré quina serà la votació d'aquest grup municipal. Tot i que hem fet un joc de documentació que ha estat una mica complicat, doncs semblava una mica buscar a l'oli a veure quin era el paper més adequat, al final, si no m'he equivocat, l'ordre és el següent. El punt 1 i el 7 es tractava d'aprovar l'acte anterior. Els punts 2 i 3 és els grups i règim de sessions d'aquest plenari. Òbviament hi votarem a favor, sense mai. Hi votarem a favor. El punt 4, organització política i administrativa. Nosaltres sempre hem pensat que l'organització política i administrativa pertany al govern, però no si el govern, i el no possiblement compartir el que vostès han fet, ens abstindrem, no votarem a favor. Ens abstindrem. El punt 5, comissions informatives. Òbviament estarem a favor. Formem part d'aquest ple. Punt 6. Delegacions d'alcaldia a ple i ajut al govern. Farem un sí entusiasta. Miri, això és el que ahir, sense necessitat de pactes a dos o bigàmies, vam fer tots els grups municipals que van decidir, i vostè va tenir a dir, atorgar aquest ple importants competències. Cert que en perdem una, en perdem una de molt important, que és tot el seguiment de l'acció urbanística i, per tant, dels plantejaments inicials en els plans urbanístics, que tot i que el ple ho havia d'haver modificat fa 3 anys, jo penso que del seu moment i en sentit comú, aquest ple va decidir mantenir-ho, perquè donava, el govern anterior va decidir, donava més competències a aquest ple amb un tema clau, que és l'urbanisme. Però d'ex, l'ex dura l'ex, i per tant, no té res a veure amb el vidre, l'ex dura l'ex. Nosaltres ens hem de modellar el tenir la secretària amb bon criteri. En aquest cas, torno a repetir, penso que és important la compensació amb les competències. El punt 7. El punt 7 parla dels drets econòmics de la corporació. Es mantenen igual com estaven en el període anterior. Per tant, nosaltres òbviament hi votarem a favor. Si vam votar a favor fa 4 anys, votarem a favor ara sobre mantenir com estaven aquests drets que comanen. El punt 8. En aquest cas té dos apartats. El punt A significa eventuals del govern. Jo demanaria que es votés per separat. El punt A és eventuals del govern. En la mateixa línia m'abstindré. Vostès, si tenen plaça per posar eventuals, poden posar qui vulgui. Per tant, no seré jo qui digui que no. No estaré d'acord amb si, perquè amb aquesta decisió no hi hem entrat com a grup municipal. Ens abstindrem. I el B significa els grups municipals, les aportacions, diríem, de personal de confiança. Jo volia abstenir-me, però aquesta última modificació votaré en compte. La meva opinió, ja li vaig dir, era mantenir el mateix que hi havia fa 4 anys. Per una raó, la crisi econòmica és tan important que en aquests moments, malgrat que jo sé que el meu grup de 2 regidors té molta feina, més que grups nombrosos que tenen 2 regidors, tindrà molta feina, no és justificable davant dels treballadors de l'Ajuntament ni dels ciutadans que augmentem la despesa econòmica i tinguem més persones a càrrec de l'erari públic i, per tant, en els dos municipals. I votarem en contra i, per tant, nosaltres ens mantindrem amb el mateix que teníem fa 4 anys. No cobrirem el complet d'aquestes places, sinó solament allò que ja teníem. Però com es posa aquesta opció, nosaltres òbviament votarem en contra. A més, es trenca un principi de proporcionalitat. Els grups municipals tots tenen la mateixa feina. Aquest cambalatge, aquesta fórmula polinòmica que s'ha inventat el PSC i vostès han acceptat, suposo per aprovar el gener, després en parlarem, doncs, òbviament, nosaltres no compartim i votarem en contra. El punt 9 parla de plantilla. I en aquest cas sí que demanaria la separació, perquè hi ha dos temes. Un és
o la creació del cap de servei de l'alcaldia. Jo vaig preguntar si aquest cap de servei estava dotat, se'm va dir que sí, i per tant penso que vostè té la llibertat de, pel preu habitual de 51.000 euros, que significa un cap d'aquestes característiques, nomenar la persona que consideri. En aquest cas m'abstindré, per tant li demanaria si pot dividir-ho. Perquè el punt següent és la creació del gerent. Ja sap la meva opinió, però en tot cas voldria matitzar-la perquè aquest matí hem rebut les atribucions del gerent. No ho teníem ahir, ho hem tingut aquest matí, i al llegir les atribucions del gerent m'he refermat amb aquest vot negatiu. Vostès diuen, les atribucions seran coordinar, supervisar, assistir i donar suport. Jo he agafat una definició de gerència i en aquesta definició diu la paraula gerència s'utilitza per denominar l'empleat que s'encarrega de dirigir i gestionar els assumptes d'una empresa. Dirigir i gestionar. Dirigir i gestionar no és coordinar, supervisar, assistir i donar suport. Dirigir i gestionar. Miri, el nom no fa la cosa, però és molt important que cada cosa tingui el nom adequat. Per tant, si vostè crea una figura d'aquesta mena i li diu gerent, ha de ser el gerent. I per tant ha de tenir aquesta novetat a l'Ajuntament de Girona que hi hagi una persona que gestioni i dirigeixi l'administració municipal. Perquè si no és així, tindrà problemes el govern, però també el tindrem nosaltres. Si aquesta persona coordina, perdoni, això és el que fa un regidor, un tinent d'alcalde coordina, supervisa, assisteix, dona suport. Pel mòdic preu d'un tinent d'alcalde, vostè sap que en aquesta corporació els tinents d'alcaldes amb exclusiva surten per un mòdic preu, doncs per aquest mòdic preu vostè tindria un tinent d'alcalde que faria aquest mòdic. 71.000 euros en un moment com el que vivim per situar una persona que coordini i supervisi penso que no és adequat, que no és un bon començament i fins i tot es contradiu amb l'opinió que vostè ha explicat i avui ha reiterat del bon govern municipal. Sé que pot ser un experiment i que si no funciona, estic segur, amb el seny que el caracteritza, doncs que el traurà. Però jo penso que no és una època per experiments. L'altre dia ho comentava. Si això és un tractor i no és un Ferrari, no li posi un Delco de Ferrari al tractor, ni al revés. Per tant, faci funcionar aquest tractor, que jo penso que funciona bastant bé, doni confiança als tècnics que hi ha en aquesta casa, posi el personal de confiança que necessita en aquest àmbit, no creï figures noves que poden complicar i distorsionar el bon funcionament municipal. Miri, espero que la realitat no m'adongui la raó. Miri, preferiria que em desmentís la mateixa realitat. Però penso, per la poca experiència que puc tenir, que aquesta no és una bona decisió. Fixi que li he votat a favor bastantes coses, que m'he abstingut de la majoria. I en canvi, aquest tema, ni per un, ni per dos, ni per tres tècnics de suport, li hauria votat a favor. Perquè penso que aquesta figura no és adequada a l'actual estructura municipal. Bé, això seria tot. M'agradaria que sense necessitat de pactes que no toquen, ja tindrem temps en altres moments, altres membres de l'oposició que m'han fet arribar al seu desencontre amb el gerent fins aquí a la nit, no hagin canviat com Sant Pau per algunes propostes que a mi m'assemblen o que no toquen o que no són adequades. Moltes gràcies.